ha traspassat tots els límits possibles i, per tant, ens sembla realment una estafa absoluta a la ciutat, perquè mentre hi ha una legislació vigent, mentre qualsevol veí o veïna de la nostra ciutat ha de complir-la, no?, estrictament, hi ha qui es pensa que està per sobre d'aquesta legislació i que pot fer el que li doni la gana a la nostra ciutat, i això no pot ser de cap de les maneres. Airbnb necessita molt més a les ciutats que les ciutats a Airbnb. Per tant, Airbnb s'ha de comprometre d'una vegada per totes a complir amb aquesta legislació, a enfortir-la i a garantir que tot allò que publicita és legal.